Esquerra 4, tanca 3, en fang, 30. Ui, ui, ui. No passa res. Obre a fondo, 30. Esquerra 7, llarga, ràpida, estenca, 30. Mica tard, esquerra 9, possible, tope 80. I ojo, frenava, salt. Amb dreta 6, llarga, ràpida. Obre a fondo. 60. Esquerra 6, tanca 4, ràpida. Ara tope milí, 100. A baix, 38, possible, tope amb fe, 50. Esquerra 8, tope i ojo, frenar, 80. Cruce dreta 5, ràpida, estenca. Per esquerra 7, tope. Per dreta 9, tope. Per esquerra 9, tope. 150 vistos. A dalt, mica tard. Rasant amb esquerra 7, rapidíssima. 100 vistos i baixa. A baix, ojo, frenar, arbust, amb esquerra 6 menys, passar. 6 menys, passar. 100 vistos, atenció aquí ara, Frank? Baixa, amb saltet, zona crash. Saltet, zona crash, al fons, ojo, frenar, trencar, 35 menys. Per esquerra 4, lenta. Per fora, 30. Esquerra 7, menys, 20. 35 milli, 5 milli, passar. 80. Al fons, mica tard, rasant amb esquerra 7, ràpida, 50. Esquerra 8, i ojo, frenar, molt, 50. Dreta 63, tanca 5, ràpida. Acaba saltet. I dreta 5, ràpida, peu. 5, ràpida, peu, 30. Dreta 8, tope. Final 50. Dreta 8, tope, final 50. Molt bé. Bona. Llàstima el recte, però molt decent, no? Jo crec que sí. Joder. Frenar, esquerra 6, menys, midi. Arbustos, 6 menys, midi, arbustos. Per dreta 8, i esquerra 9, tope, 60. Dreta 9, curta, tope, 80. Ojo, frenar molt, al fons, basal, i esquerra 6 menys, lenta, midi. I ojo, frenar molt, esquerra 9, menys. I a la casa, dreta 5, ràpida, fora. 30. A la vall, ja m'he perdut. Cruce, dreta 3. Per esquerra 6, ràpida, interior. 60. Ojo, esquerra 64 per dins. Acaba rasant amb dreta 4, ràpida. Dreta 4, ràpida. Obre 8, tope, 150 vistos. Que bé. Al fons, dreta 7, possible, tope, peu. 106 rasant amb dreta 78. Tanca 5, no interior. Tanca 5, no interior. I tanca 4. Per esquerra 5 menys, llarga. Ui! Merda! Sortirem pel camp o estarà molt tou o què? Avall! Avall! Per allà a l'esquerra. No! Avall! Per allà a l'esquerra. Puix! Per allà, que estarà més. I per allà al fons, Va! 5 menys, llarga. Tranquil, ara, Ara tranquil. Dreta 7, llarga, tope, final dins. Contra, rasant amb esquerra 7, per dreta 9, tope, 80. Dreta 98, acaba 8 menys. Contra, esquerra 7, ràpida. 40.